Ja hi ha hagut un precedent a una reunió a Can Baió on te vaig presentar molt lleugerament amb una intervenció de 2 minuts i mig, vaig dedicar mig minut a parlar del ROM, el Reglament d'Ordenació Municipal, que en el cas concret de la localitat on visc, l'Ajuntament, per iniciativa de l'Ajuntament, ha proposat una comissió ciutadana per participar en la discussió d'aquest ROM, de tal manera que incloïa o ha d'incloure les pautes de participació ciutadana en els cafès de l'Ajuntament. Amb aquest enfoc diré com a prèvies que vet aquí que em sorprenc a mi mateix fent apologia, la que faré immediatament, sobre la participació en els ajuntaments, que sembla que és una postura molt legalista. Proposo la participació en els ajuntaments no com a càrrecs institucionals electes, sinó com a ciutadans anant als plenaris. Doncs per presentar una vigilància continuada a les tasques, als ordres de discussió que es fan en aquests plenaris, per no deixar els càrrecs en el seu lliure arbitri i els seus accessos de poder i els seus mecanicismes de control de la ciutadania, i perquè estem anant cap a un projecte del que entenc o podem anomenar com coexistència de poders. No hi haurà una alternativa al poder actual, sinó en creem un altre de segon, i aquest altre de segon es tindrà que imbricar amb molt teixit existent. Dintre d'aquest teixit existent del panorama organitzatiu, els ajuntaments és el que tenim més propers als ciutadans, i ens agradi o no s'agradi, acabem tenint contacte amb ells. A partir de les experiències de les assemblees de les places i de les cridòries que vam fer aquestes places davant de les façanes dels ajuntaments sense haver-hi ningú, vaig començar a pensar que era important convertir o evolucionar el que era el crit frenètic de la protesta i del malestar amb propostes més agosarades. I aquestes propostes no solament han de córrer a tots els nivells del panorama organitzatiu, sinó també als nivells institucionals. Repeteixo, els ajuntaments com els més propers. Accepto el criteri de que els institucionals no ens representen. El que passa que els extrainstitucionals també ens hem de preguntar a qui representem, a quins percentatges i fins a on els representem. És a dir, que la discussió de qui representa qui és multidireccional, no solament de la gent que té poder, sinó de la gent que no tenim poder, però no oblidem que som vocacionals del poder. D'una altra manera, el que estaríem fent és comèdia o poesia reivindicativa. Hi ha reglaments que són específics de cada ajuntament, i en el ventall d'aquest país tenim ajuntaments que encara tenen reglaments medievals on el batlle o l'alcaldessa són autèntics senyors feudals, a ajuntaments molt més participatius. Normalment acostuma a coincidir amb ajuntaments de ciutats grans o ajuntaments de ciutats petites. Tot s'hauria de veure. La participació en principi està legalitzada i ho està des del franquisme, és a dir, als plenaris pot assistir-hi la gent. Una altra cosa és que hi assistim i a fer què? Doncs què es pot fer? Senzillament anar introduint les nostres propostes i anar fent coexistir aquesta presència en els plenaris. No vol dir anar a tots els plenaris, ells cobren, els que estan allà, els que anéssim no cobraríem, es tracta de tornar-se, fer coexistir això amb el que és el gran desig, fer evolucionar les assemblees ciutadanes cap a assemblees de poder. Assemblees de poder vol dir assemblees de centenars de persones, però també perquè es poden imbricar les dues coses, perquè els plenaris, l'Ajuntament de Cerdanyola, per exemple, d'on soc, només hi caben 35 persones. El guàrdia de la porra, quan arriba el número 36, el fa fora, no el deixa entrar. És a dir, els plenaris on hi vagin gent es tindrien que reunir un altre lloc fora de l'Ajuntament. És a dir, hi hauria un interregno, per dir-ho així, un lloc intermig on les activitats de l'Ajuntament passarien a ser, o podrien passar a ser, més controlades, més vigilades socialment.